la banca espanyola i catalana vol enriquir-se també amb la misèria econòmica que genera el coronavirus. Organitzacions empresarials com Secot o Pimec han denunciat que algunes entitats financeres estan demanant a les pimes un aval complementari del 100% del valor dels crèdits ICO que ja avala en un 80% l'estat espanyol. Volen fer negoci d'una desgràcia col·lectiva. Nosaltres haurem de fer tots els sacrificis per poder sobreviure i ells volen que gràcies a aquests sacrificis de petits empresaris, d'autònoms i d'assalariats, poder enriquir-se. No estan amb la gent, com diu la seva cínica i hipòcrita propaganda. Estan per aprofitar-se de la gent. Realment són unes sangoneres i uns escanyapobres. La banca no pot tenir cap benefici ni enguany ni el 2021. Si nosaltres les passem magres, ells també. Per això els vam rescatar amb els nostres diners, donada la seva cobdícia i irresponsabilitat. Repeteixo, cap benefici. S'han de limitar a cobrir despeses i prou, i els diners dels seus accionistes han d'estar dins del sistema per dotar-lo de liquiditat. La seva contribució per pal·liar els efectes desastrosos que comportarà aquesta crisi ha de ser neta. Repeteixo, neta. I si els dirigents polítics no fan res perquè això es faci efectiu, també seran còmplices d'aquesta estafa col·lectiva i esdevindran, a l'igual que els banquers, la púrria de la nostra societat i els haurem de llançar a tots plegats a la brossa.